Avui estem aquí per presentar un dels projectes més importants que vol assolir l'ICO amb aquesta nova etapa. És un projecte que va més enllà d'un tema tecnològic o de la digitalització, sinó que pretén fer un canvi de tota l'organització i de com estem treballant i de com ens volem organitzar, un canvi que va amb els nous temps. De les poques coses que segurament li haurem d'agrair a aquesta pandèmia, segurament serà posar-nos en ordre de com estàvem treballant, de com hem hagut de fer front i de les necessitats que han tingut les organitzacions i sobretot les sanitàries per fer front a alguna cosa inesperat i, d'alguna manera, perquè alguna cosa que segurament ja hauríem hagut de fer ens ha forçat la pandèmia. Des del Consell d'Administració i jo com a president, a finals de l'any passat, li vam demanar a la directora general que el Consell d'Administració estaria molt interessat en aquesta proposta que ja se'ns feia d'aquest canvi organitzacional. I, per tant, el motiu fonamental és que farem seguiment, però no sol farem seguiment per controlar, sinó també per recolzar i per ajudar amb tot allò que ho faci factible. El missatge que us vull transmetre és que l'òrgan de govern està interessat, voldrà saber com això va avançant i, sobretot, perquè el resultat d'aquest canvi, d'aquesta transformació digital i, sobretot, transformació de com ens hem organitzat i com ens volem organitzar, té que tindre un objectiu, i aquest objectiu és servir els nostres pacients, però també ajudar tots els nostres professionals a que la seva tasca, el seu dia a dia sigui millor, més ergonòmic, més segur i ajudi a tindre els millors resultats. Per tant, no voldria allargar-me més, dir que estem a darrere, que el Consell d'Administració té molt interès en aquest projecte. És un canvi de paradigma i sabeu que un canvi de paradigma és el més important que passa a nivell estratègic d'una organització i, per tant, tindrem el màxim interès en que això sigui un èxit. Sense més, li passo la paraula a la directora general. Endavant. Àngel, president, moltes gràcies. Moltes gràcies per al lideratge d'aquest projecte des del Consell d'Administració. Gràcies al comitè de direcció per creure en aquest projecte. M'acompanyen la doctora Tarsila Ferro i el doctor Carles Muñoz, que després explicaran el projecte. Però, com sabeu tots vosaltres, és una de les accions que està contemplada dins del que és el pla d'acció d'aquest any. I per què ens plantegem aquest projecte? Ens plantegem aquest projecte perquè pensem que estem en un moment únic, amb una possibilitat molt gran d'aprenentatge, que tenim moltíssimes oportunitats, que estem oberts a lo nou, que estem amb una voluntat clara de crear, d'innovar i també d'arriscar-nos, i que sí que és cert que s'ha parlat molt i que s'ha escrit molt de gestió del canvi, ho deia abans el nostre president, però de veritat creiem que és una oportunitat com mai per donar un salt qualitatiu, quantitatiu, a lo que és la gestió i la cultura de la nostra institució. I faré una petita referència a un autor, a John Kotter, que ha parlat molt de canvi de cultura i que diu que el canvi de cultura hem de transformar l'organització i per això hem de tenir en compte l'entorn. I nosaltres, en aquest projecte, com no pot ser d'una altra manera, tindrem en compte els malalts, els professionals, però també a tots els grups d'interès que tenen a veure a la nostra institució. A la qual pensem que estem endavant d'una excel·lent oportunitat per dur a terme aquests canvis organitzatius a la nostra institució, i el que fem és analitzar i valorar tot allò que sigui important en aquest moment a casa nostra. Recordem qui som. Nosaltres està clar quina és la nostra missió, treballar per reduir el càncer a Catalunya, la visió, ser un centre integral de càncer i, com sempre, els nostres valors.
Però un tema molt important quan parlem d'un projecte de transformar la institució és el model que tenim. Un model en xarxa que estem en 5 territoris i presents a més de 20 hospitals de la xarxa d'hospitals de Catalunya. Per això, quan parlem d'aquest projecte, el que volem és donar resposta a totes les necessitats actuals dels professionals, dels malalts i les seves famílies i sobretot a una voluntat i amb una mirada d'intentar avançar-nos en un entorn com el que estem al mig d'una pandèmia amb moltíssimes incerteses de present però també de futur. I el que volem d'una manera clara és generar i augmentar el valor de tots els serveis i de totes les activitats que fem a casa nostra, a l'ICO. Els canvis que s'estan donant, els canvis, les necessitats que estan apareixent arrel de la situació actual, el que generen és expectatives de la població, però també moltes dels nostres professionals, de tots vosaltres, com un col·lectiu important per dur a terme aquest projecte, però també hem de tenir en compte tot l'entorn. I és molt important també tenir una disponibilitat tecnològica per fer viable aquest projecte. Però deixeu que torni a el que he dit abans. Aquest projecte no sorgeix perquè sí. Dona resposta a les línies estratègiques de la nostra institució, a dues en concret. La primera, que és lideratge i bon govern, i la segona, que són persones compromeses i que, com deia abans, dins d'aquestes línies estratègiques, el projecte ja ho hem presentat aquest any dins del pla d'acció. Però això per què ho fem? Ho fem perquè de veritat nosaltres creiem en la cultura organitzativa. Creiem que tenim una cultura organitzacional diferent. Per què? Perquè fa molts anys que estem apostant per la innovació, perquè tenim una orientació clara cap a l'avaluació dels resultats, aquesta orientació que ens caracteritza cap a l'eficiència, que el que volem és potenciar encara més la responsabilitat i la corresponsabilitat dels professionals i dels professionals amb els malalts, que volem i estem fent aquesta aposta d'autonomia dels professionals i que també volem un pla de participació perquè el malalt de veritat i la ciutadania formin part d'aquest projecte. I avui tenim una oportunitat. I per què tenim una oportunitat? L'oportunitat del context post-Covid. En aquest moment hi ha un pla d'innovació intern de l'ICO, hi ha experiències que d'alguna manera avalen que per transformar a les organitzacions és imprescindible aquesta aposta també per la tecnologia i el tema més important, que tenim uns professionals amb una alta qualificació professional. I tenim una oportunitat, el que deia abans. Sabeu que en aquest moment hi ha fons europeus en el projecte que es diu Next Generation de tota la comunitat europea, que és un instrument temporal per recuperació de la situació econòmica actual, que hi ha més de 750.000 milions d'euros i que això contribuirà d'alguna manera a pal·liar part dels danys que està provocant aquesta pandèmia. Volem una Europa diferent, posterior a aquest Covid, i dins d'aquesta voluntat és on nosaltres posem el nostre projecte perquè apostem per unes institucions i per un món més ecològic, més digital, més resilient i que estigui de veritat adaptat als reptes actuals i futurs. Aquest projecte té 10 polítiques palanques. La primera, que és una agenda urbana, la segona, d'infraestructures, la tercera, de transició energètica, la quarta, de fer una administració més moderna, mirant al segle XXI, modernitzar i digitalitzar les empreses, un pacte per la ciència i la innovació i el reforç del Sistema Nacional de Salut. Nosaltres estaríem en aquests dos objectius, però també aposta per l'educació i el coneixement, una nova economia, el desenvolupament de la cultura i l'esport i modernitzar el sistema fiscal. Nosaltres hem treballat, després tant la senyora Tarsi Laferro com el doctor Carles Muñoz explicaran què hem fet, però en aquest moment, en el que és el projecte que ha presentat el govern de Catalunya, que es diu Next Generation de Catalunya, la nostra institució està reflectida.
Aquí estarien els sectors que tindran projectes, els sectors que tindran un protagonisme important en el desenvolupament dels projectes a Catalunya i la nostra institució, l'Institut Català d'Oncologia, és un d'ells. Res més, gràcies per la vostra atenció, animar-vos a tots a participar d'una manera molt activa i ara li donaria la paraula a Tarsi, que ens farà a l'inici de la presentació del projecte. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, doctora Calle. Doncs seguim una mica amb aquest context dels fons europeus, que és el que ens marca una miqueta la sortida d'aquest projecte de transformació organitzacional. Des del Departament de Salut i des del CatSalut se'ns va demanar a tots els que són proveïdors de salut doncs, les idees que podrien acompanyar o aplicar a aquest fons europeu, en el qual se'ns va demanar sobretot que posessin sobre la taula projectes basats en la digitalització i que tinguin una mirada sistèmica. En aquest sentit, és la fitxa que veieu, no es veu molt, però bueno, això ho podreu saber posteriorment. Vam elaborar una fitxa en la qual vam posar 4 eixos clau que donen aquesta perspectiva sistèmica, però que també ens aixopluga qualsevol iniciativa que també atengui a les necessitats de la nostra institució. El Departament de Salut, amb aquesta recollida d'iniciatives, van lograr de tot el sistema 270 propostes que veieu aquí, que finalment algunes les van tenir que integrar i que constitueixen 225 projectes que podrien ser subsidiaris de poder aplicar a obtenir aquests fons europeus. I formen part d'aquest document que ha explicat prèviament la doctora Calle, que és un document on podreu trobar, i a més està disponible a la web del departament, podeu trobar tots els projectes que han inclòs també les diferents conselleries, perquè es tracta de, evidentment, una aposta de país. Pel que fa en el tema en aquest document, trobareu que respon a 11 missions, tots aquests projectes, des dels que estan vinculats a l'economia per a la vida, en el qual aquí, en el número 3, podem trobar salut i educació, també la transició oncològica i la transformació digital, que són les potes importants sobre les quals s'articula l'adjudicació d'aquests fons europeus. Pel que fa a Salut 2030, tots aquests projectes s'aixopluguen aquí i donen resposta a aquestes 3 o 4 missions, que són la igualtat d'oportunitat, la innovació, la transformació i la infraestructura. Bé, queda una gran incògnita, que és veure com es vehiculitzaran aquests fons de Next Generation. L'altre dia, el Departament de Salut va celebrar un webinar en el qual, fins a la data d'avui, hi ha la informació disponible. Es preveu que n'hi haurà 2 grans escenaris per als quals els podran obtenir aquests fons Generation. Un, dintre de l'entorn públic-privada, en el qual entre el 35 i 50% seria de finançament públic, i del sector públic el que es farà serà aprofitar algunes estructures, com és la del Carles III, on apliquem els nostres projectes de recerca. Aprofitant aquestes estructures, s'obririen paral·lelament alguns àmbits específics per acollir aquests projectes. I també, pròpiament, a través dels ministeris, el departament, inclús a través del propi CatSalut. Per lo que veiem, ja veieu que es tracta d'un entorn de projectes competitius. Això s'articula mitjançant un decret llei que es va dictaminar a finals de l'any 2020 per part del govern espanyol per poder executar aquests fons i també per el decret que la pròpia Generalitat ho ha fet per al nostre sector públic. Nosaltres no sortim de zero, tenim un històric i que aquí només anomeno de forma molt succinta, però hem aconseguit en aquest decurs d'anys de disposar d'eines com, per exemple, eines de software, com és l'SPOC o de la unitat d'investigació, el Milloren, el recent que s'ha fet a la unitat de gestió de recerca, també dispositius assistencials que en aquest moment estan en procés de patente, com és el dispositiu d'inspiració forçada que han elaborat els professionals de Girona. També en l'àmbit de l'assistència, aspectes organitzatius i que últimament, a més, estem desenvolupant en un entorn tecnològic on totes aquelles iniciatives que podem fer i aplicar tecnologia en la prestació de serveis sanitaris, doncs estem aquí pilotant algunes de les experiències i que estan donant molt bons resultats.
No em voldria estendre aquí, vull dir, n'hi ha molts projectes que també ens donen una base molt important per entomar aquest gran projecte. D'altra banda, tal com s'ha dit, ja teníem previst l'implementar un pla d'innovació a l'ICO. Sabem que la innovació és disruptiva, però necessita un ordre perquè realment pugui acabar en un bon pla i que signifiqui una realitat. Per això la necessitat d'estructurar aquest pla d'innovació perquè ens ajudarà a ordenar els processos interns que poden generar aquesta innovació des de la generació de la idea fins a l'execució d'un pla viable. Gràcies, Tarsi. Bona tarda. Bé, una mica per centrar també, quan parlem de transformació organitzacional, digital, digitalització, una mica els conceptes. Quan parlem de transformació organitzacional, estem parlant de posar en valor, d'activar, dinamitzar tot el poder individual i col·lectiu de l'organització. Penso que és la clau de tot això. Com deia la Tarsi, i ha dit la doctora Calla també, tenim un gran potencial, tenim un background de projectes molt importants i el que volem fer és aprofitar tot aquest potencial que té la institució i la participació de tots els professionals per, bé, com dèiem, renovar, innovar i aprendre en aquest procés de transformació que en un moment clau com aquest és gairebé, diríem, necessari, tant per canviar com fem les coses internament com pel que fa a relacions externes. Quan parlem de digitalització, la digitalització en si no és més que les eines, és l'adopció de la tecnologia digital per transformar serveis o negocis. O sigui, passar a fer allò que fèiem manual d'una forma digital o canviar les eines antigues digitals per les noves. I això és purament la digitalització. Però la transformació digital sí que forma part d'aquest àmbit de transformació organitzacional, d'aquest procés d'innovació, en el sentit que vol aportar més que això, el que vol és trobar solucions innovadores i creatives que ens permetin no fer les coses amb altres eines, sinó fer-les d'una manera diferent, d'una manera que aporti valor, que aporti automatització, eficiència, etc. Per tant, la transformació digital no és més que un àmbit important d'aquesta transformació organitzacional que volem fer. Hi ha la broma, qui ha liderat la transformació digital a les organitzacions actualment? La Direcció General, la Direcció de Tecnologia o el Covid-19. I la broma és el Covid-19. Jo crec que podem estar d'acord en que estem en desacord amb aquesta afirmació. La Tarsi ha posat en valor projectes que ja hi havia aquí i jo crec que, en fi, la pròpia resposta que vam poder tenir com a institució en una situació molt complexa, ara fa just un any, doncs demostra que ja es venien fent moltes coses i que estàvem preparats per a aquesta transformació digital. De fet, ja treballàvem al núvol amb el 365, ja teníem projectes per canviar com ens relacionàvem amb els pacients, estàvem acostumats a fer reunions en videoconferència, just estàvem fent coses en aquest sentit, però sobretot molts processos començàvem a tenir-los per la mà en aquest sentit digital. Per tant, com dèiem, nosaltres ja teníem tota una sèrie d'àmbits d'actuació, que són tots aquests d'aquí, sota els quals hi ha els projectes que hem anat enumerant i que ja ens predisposaven a fer aquesta transformació més enllà del Covid, que del que ha fet és de catalitzador. Amb això sí que estem d'acord, que d'alguna manera ens ha posat les piles i ha provocat aquest escenari d'oportunitat que tenim ara. Quan parlem d'àmbits d'actuació, en fi, després quan us fem la proposta de com aterrar-ho, recollir les vostres propostes, tot això estarà ordenat, però ràpidament sabem que hi ha com prestem l'assistència, la medicina personalitzada, l'ús de les dades per prendre decisions i per entendre el que ens està passant en el món real, l'administració digital, la comunicació entre professionals, la comunicació amb els pacients, la ciberseguretat, en fi, tots aquests àmbits i els subprocessos dels que consten. I, per tant, una mica el resum és l'estratègia és el que ha de marcar aquest camí, no la tecnologia. La tecnologia està al servei de. Per tant, la tecnologia l'hem de garantir, la proporcionarem. A vegades costa una miqueta, la gent diu, bueno, això de la transformació, això dels portàtils que ens donareu? Home, no. No estem parlant del portàtil, ni del teletreball, ni del... Sí, també, però el que volem, insisteixo, és fer els processos d'una manera innovadora, creativa, que ens permetin fer-ho millor. I tot això són eines que ens ho han de permetre, sense perdre de vista quins són els àmbits d'actuació principals de l'ICO, que no són la tecnologia. Això és només el mitjà. I, per tant, estem avui aquí precisament per posar en valor que, estratègicament, com ja ha dit l'autora Calla, com ha dit el president, aquest és un aspecte clau.
I com dèiem, doncs, bàsicament, la transformació digital és només un subàmbit molt important, és veritat, dintre d'aquesta transformació organitzacional, i per la conjuntura que tenim en aquest moment és important que dintre del projecte de fons que ara detallarà la Tarsi fem un sprint aquest primer semestre en l'àmbit de transformació digital per poder recollir totes les vostres propostes, articular-les sota aquests paraigües que ja hem anat preparant i poder fer accions concretes a partir de les quals puguem fer aquesta transformació organitzacional en general. Ja dono pas a la Tarsi una altra vegada. Sí. Això implica que hem sigut sinèrgics en aquest pla d'innovació i en aquest entorn que ens acompanya per al tema de la digitalització i el poder aplicar el Next Generation, que per cert, deixeu-me dir, perquè se m'ha passat, que paral·lelament amb el que he explicat en quant a com executar aquests projectes, doncs de vegades n'hi ha posicions que fins i tot des dels ajuntaments ens estan fent acostament com a empresa de salut. Com a exemple, citar el que ens passa en aquest campus d'aquí de l'Hospitalet, en el qual l'Ajuntament s'ha posat en contacte amb tots els sectors que formem el campus de Bellvitge per intentar generar un projecte que ells, com a Ajuntament, elevaran també al Next Generation. I accepten que, dirien que el gran projecte des d'aquí, ells voldrien presentar el que és un bioclúster. Per tant, tenim diverses opcions i hem d'estar alertes a aprofitar tot aquest entorn. Aquesta part ha estat coordinada per la doctora Clopés i també la unitat de gestió de la recerca, el Pablo Coret, i per nosaltres ha estat una molt bona notícia. Com veieu, el que estem fent és buscar totes les sinergies, també des del pla d'innovació i de digitalització, perquè això sigui el més aviat possible i que pugui ser una realitat. Bé, el que estem fent en aquest moment és un anàlisi inicial en el qual estem explorant fora i dins per poder tenir totes les idees i coordinar-les i organitzar-les amb la finalitat de poder disposar de plans que siguin executables en el temps. El que us venim aquí a explicar és el que farem d'aquí en endavant durant aquest any. És evident que un projecte d'aquests, com a mínim, abasta 4 anys, però de moment us explicarem el que fem aquest any tenint en compte també l'entorn d'incertesa, que tot i que esperem que sigui la menor possible, està marcant aquest inici d'any, perquè en realitat esperaven que l'execució de poder aplicar el Next Generation pogués haver estat en aquest mes de març. I ja ens han dit des del Departament de Salut que això probablement podria ser a partir del segon semestre de l'any. No ho farem sols. Durant l'any passat vam fer un concurs públic per al qual una empresa que té molta experiència tant en processos d'innovació com en el sector salut d'aquí de Catalunya, que es diu SDLI, ens acompanyarà en la metodologia. L'objectiu que li hem demanat a aquesta empresa és que ens ajudi a dissenyar, implantar i posar en funcionament un sistema d'innovació. És a dir, que el que anem a fer ara en aquesta primera etapa, poder construir un sistema que es quedi estable, sistemàtic en el temps, per allò que dèiem, que tinguem un entorn que promou i genera idees, però que també les fa viables a través dels plans executables. Quina és la proposta de planning? Aquí, si veieu, més o menys, el que pretenem aquest any, en aquest primer trimestre, que és en el que estem, ja hem començat a treballar des del mes de gener. I què hem estat fent? En primer lloc, fer entrevistes internes i externes. Alguns de vosaltres heu estat entrevistats. És evident que no podem arribar a tothom, però hem procurat que tots els àmbits que integren l'ICO hagin estat entrevistats en els seus membres, no necessàriament des del punt de vista jeràrquic o de comandaments, sinó de persones dels serveis que composem els serveis i també de l'entorn extern. Hem identificat quines són els nostres actius en innovació i, per tant, s'ha dibuixat una sèrie d'àmbits o dimensions sobre les quals podem generar aquestes idees i, en aquest cas, al voltant de la digitalització. Per això hem creat una plataforma, que aquí no us l'explicarem, no us preocupeu perquè aquesta plataforma la presentarem allà on calgui, però és una plataforma molt intuïtiva, molt friendly, de molt fàcil ús. Però aquí ja podeu veure que n'hi ha aquests àmbits, l'assistència, recerca, prevenció, docència. Aquí li hem posat gestió, però pot ser gestió, organització. Aquí trobareu en cada un dels àmbits una petita explicació i també alguns que altres reptes que us proposem. Us convidem, i això és el que us volem dir a partir d'avui, que podeu participar en les vostres idees, que generin innovació,
que sobretot, si és possible, sobretot en aquesta primera etapa, per lo que ens apremia l'entorn del Next Generation, estiguin basats en l'entorn tecnològic. La idea és que aquesta plataforma estigui oberta en el concurs d'aquestes idees entre 4 i 6 setmanes. Aquí, en la mateixa primera part de la primera pàgina que té la plataforma, també trobareu sempre monitorat el procés d'innovació, és a dir, quines són les idees que estan i que s'han posat per donar resposta als reptes, d'aquests quins han estat seleccionats i en quin moment d'execució dels projectes. Sovint passa moltes vegades i un projecte com d'aquesta magnitud que de vegades fem un gran concurs d'esforços i d'idees i que potser no comences a veure resultats a mig plaç. I llavors és important també mantenir aquest tipus de feedback i que això ho mantindrem a través de la plataforma. Què farem amb aquestes propostes una vegada tanquem aquestes 6 setmanes? El primer és que farem una avaluació aplicant criteris d'avaluació que coneixereu perquè estaran disponibles a la plataforma. Haurem de fer un procés de priorització. Aquelles coses que, per exemple, no necessiten diners, significa un gran avanç per nosaltres i depenen de nosaltres mateixos, escolta, s'implementen. I això és el que es diu un quick win. El que interessa és aplicar allò que genera valor. Després continuarem, evidentment, en què ens basarem, sobretot en veure l'abast, la factibilitat i la viabilitat dels projectes, perquè això ens donarà un mapa del que pugui ser executable a curt, mig i llarg termini. També molt important identificar quins són aquells projectes que ja podrien anar a aplicar aquest entorn Next Generation competitiu que hem dit abans. I això necessita un temps per elaborar aquests projectes. I continuaríem, en aquells que es puguin implementar, ho faríem, evidentment, en els grups de treball funcionals que siguin necessaris. Per tant, dintre d'aquest àmbit, hauríem fet aquesta primera part, que és recollir aquestes idees, prioritzar-les, identificar els que van a Next Generation i anar implementant tot el que sigui necessari en el decurs de l'any. Però volem anar una miqueta més enllà. No volem que això es quedi aquí, que es tanqui una plataforma i que es quedi aquí, sinó que volem continuar treballant en el procés d'innovació per crear aquest sistema de forma sostenible en el temps. I per això, una vegada feta aquesta primera part, llançarem una enquesta a tota la institució que es diu l'iFlow, que és per detectar les capacitats i la cultura d'innovació que tenim a tot arreu. La idea és poder aprofitar tot el potencial que té la nostra organització i posar-la al servei del projecte de la innovació també. Una cosa que també es farà dintre de tot aquest procés és intentar identificar agents d'innovació, que pot ser en qualsevol àmbit de la institució. Els agents d'innovació no vol dir que siguin les persones que fan la innovació, sinó que són aquelles persones que poden tenir una visió externa també o que poden dinamitzar o que detecten àmbits d'innovació perquè la seva gent ho promou, etc. Vull dir, no és jeràrquic, és a dir, els agents d'innovació tindrien un perfil així i desenvoluparien un pla de formació per a aquestes persones. Mentrestant, estaríem dissenyant aquesta plataforma que avui utilitzem així una miqueta amb dubte, amb premura. La idea és anar-la refinant perquè se'ns quedi un instrument que ens permeti allà anar desenvolupant el que estàvem dient, és a dir, un lloc on podem recollir i ajudar a generar les idees i després transformar-lo en plans viables i realitats. I per acabar, simplement, dir-vos que la innovació ha d'estar dintre de la gran estratègia de la institució, però sobretot basat en els vectors, que no som uns altres, que són les persones en primer lloc, però també la tecnologia, la digitalització i la sostenibilitat. I repetir, aquest és un primer pas que fem, que l'entorn que ara ens ofereix el Next Generation és una gran oportunitat perquè a ningú s'escapa que tot el que té a veure en el món tecnològic és altament car, però també amb la idea de que si alguns dels projectes que són convenients per a la institució però que no són acceptats amb aquest nivell de Next Generation i que no obtenim aquests fons, també tenim pensat algunes propostes tipus com partenariats amb empreses tecnològiques per anar fent també els nostres progressos. La transformació de l'organització és l'objectiu principal, ha de donar resposta a tots els reptes que tenim a la institució i, per descomptat, tal com ha dit abans Carles Muñoz, la innovació i la digitalització estarà al seu servei.
I fins aquí la meva part. Bé, gràcies. Una vegada feta la presentació, estem a la disposició per les preguntes que considereu oportunes. Recordar, perquè ara veig que hi ha quasi 200 participants que han fet una introducció dient que aquest és un repte amb el que el Consell d'Administració s'ha proposat estar darrere per ajudar, per seguir, per recolzar, que és un canvi de paradigma i també, ja que estem celebrant els 25 anys de l'ICO, també fer un recordatori de que quan neix l'ICO, neix per fer les coses d'una altra manera. O sigui, que una organització neixi per fer el mateix que fan els altres no aporta res. Hi ha una diferència important ara, i és que totes les organitzacions del nostre àmbit estaran treballant també amb sistemes similars, volent canviar. Per tant, no es tracta de competir, sinó que es tracta de col·laborar, però jo crec que, tal com a l'ICO sempre ens hem distingiut per aquesta capacitat d'innovar, per la gran implicació que tenen els nostres professionals i les persones que treballen a la nostra organització, de que és un repte que agafa a tota l'organització, estigui a l'àmbit que estigui. I, per tant, agraeixo molt al comitè de direcció i al seu nom a la directora general de que es posin al capdavant, de que s'ho prenguin com un dels temes més importants, perquè hem de ser capaços de mirar amb vista d'helicòpter, si no, les coses sol es veuen amb el dia a dia. Per tant, us animem a tots i ja us passem la paraula a vosaltres pel que considereu oportú. Molt bé, jo intentaré fer una mica de moderador. Tinc aquí la gent que aixeca la mà. Ja em perdonareu, però la identificació d'usuaris no sempre és evident. Hi ha una persona que es diu Gin, que li dono la paraula, que té la mà aixecada. També pot ser a vegades un error d'aixecar la mà. No diu res, per tant entenc que probablement era... Sí, és important que, a part de donar-vos jo paraula, obriu els vostres micros per parlar. Bé, doncs alguna pregunta més? El Jordi Trellis. Jordi, endavant. Tens el micro obert? Sí, Jordi, hauries d'obrir el micro, No et sentim. Ara sí, em sentiu? Em sentiu, sí? Quin és el feedback que es farà a tots els professionals de la institució? Quins seran els canals de comunicació que tindrem per veure com s'està treballant i el que s'està fent? Molt bona pregunta, Jordi, perquè una de les coses que passa amb aquests grans projectes és que de vegades llancem coses i, com he dit abans, depenent del tipus de projecte, té una magnitud molt ampla. Potser no veus inicis de solucions fins que potser en alguns casos poden passar més d'un any. Llavors, per això aquest entorn de plataforma, que ara en aquests moments obrim, ja dic, d'una forma de pressa perquè volem donar resposta i aplicar aquest entorn de fons europeus, però volem refinar aquest instrument perquè volem que sigui un lloc transparent on podem veure totes les idees que s'han aportat, tots els projectes que potser ja estan en marxa, quins són els que han estat prioritzades, les idees, i com s'han posat en marxa. Tot això volem que sigui un instrument de comunicació continu. Però també és veritat que, paral·lelament a l'existència d'aquesta plataforma, sí que estem pensant en fer un pla de comunicació continu en el qual estigui disponible sempre en la intranet, així com de tant en tant celebrar una jornada interna i externa, en alguns casos, sobre la innovació per donar a conèixer tota l'activitat d'una manera molt més profunda que no la que es pot consultar en una plataforma. També avançar-vos, perquè el projecte és bastant ample, però anem a fases,
Però, per exemple, voldríem en algun moment crear comunitats d'innovació obertes en la qual no només és la nostra interna, sinó que altres participants, especialment els grups d'interès que tenen a veure amb la nostra institució, empreses, altres sectors, també tenir aquest nivell d'interrelació i, per tant, serà un entorn bastant comunicatiu, però farem molt èmfasis en estar constantment donant feedback, evidentment. És important, sí. Tarsi, gràcies per la resposta i també al doctor Trellis per la pregunta, perquè posa en valor la necessitat de comunicar aquest projecte. Aquest projecte, si no som capaços entre tots de fer sentir que és un projecte de tots els professionals de la institució, no arribarem als objectius presentats. Ja s'ha presentat als comitès territorials de cada territori, en la qual a partir d'avui també demanem a tots els comandaments i tots els membres dels comitès que feu extensiu el projecte. I afegirem tot el que ha explicat Tarsi de tota l'estratègia de comunicació interna. I també pensem que és una bona eina per potenciar encara més la comunicació entre tots nosaltres dins de la institució. Gràcies. Molt bé. Hi ha alguna pregunta també pel xat. El Cristian Ochoa pregunta si l'aplicació als projectes competitius es faria com a institució sanitària, ICO o mitjançant nivell. Això ja veurem a veure quina és l'estratègia i depenent a on hem d'aplicar, quina seria la millor conveniència. És evident, a veure, en aquests projectes Next Generation, sobretot l'aplicació és més des d'un punt de vista quasi que de serveis, institució, no tant com d'una vessant recercadors. Ja sabeu que en aquesta setmana s'han anunciat el nou pla per a impulsar la recerca a Europa, que és la continuació de l'Horizon 2020 i que es diu Europe Horizon i que aquest té un pressupost explícit i aquí apliquen directament als investigadors, perquè el que es vol és reforçar aquesta part. Bé, aquesta part és totalment independent del que estem parlant ara. En aquest cas, veurem, depenent de la naturalesa dels projectes i d'acord amb aquella diapositiva que he presentat, tant en entorn públic-privat com amb els altres entorns més públics, quina seria la millor forma de competir. De vegades, segons la magnitud dels projectes, també poden ser entre diversos proveïdors. Potser estem a la vegada compartint un projecte IDIVEI, nosaltres i la universitat, per exemple. D'això es tracta. Vull dir, veurem com a cada projecte quina seria la millor manera de posicionar-lo. En la línia del que diu Tarsi, Cristian, una molt bona notícia és que el que hem dit abans, dins del projecte que té el país, nosaltres estem identificats com una de les institucions que té projecte, en la qual està clar i és evident que com a institució per nosaltres mateixes ja optarem a molts projectes. Com explicava abans també la Tarsi, formem part de tot el campus aquí a Bellvitge com un projecte de clúster i també compartim projectes en els diferents instituts de recerca. Aquí una altra vegada més, el que és molt important és recollir tots els projectes i totes les iniciatives. Quan estructurem el que és el projecte des dels rols dels agents d'innovació com les diferents comissions que faran la validació dels projectes, ja es decidirà per quina via s'ha de fer. Ara hem de ser ambiciosos, hem de tenir la ment molt i intentar recollir totes les propostes que cadascú de vosaltres tingueu. Gràcies. Molt bé. Tenim més preguntes pel xat. Una que la respondré jo mateix. El doctor Bosch de si hem pensat en el tema de la formació online i ampliar la plataforma d'oncologia. De fet, una mica per reforçar el missatge que ja han donat, els reptes que us trobareu a la plataforma ja són el resultat una mica de procés de brainstorming per poder, diguéssim, fer les caixes, contextualitzar a què s'ha de donar solució, d'alguna manera, amb les vostres propostes. I, de fet, l'àmbit de la docència hi és explícitament, i en concret el de l'oncologia, i precisament motivarem a resoldre aspectes concrets en aquest àmbit també. Per tant, sí, totalment d'acord i serà aquest àmbit i esperem
moltes propostes. Un altre comentari és del Valentí Navarro, que ens diu que tots aquests processos d'innovació generen dades i que sempre el tractament de les dades en una institució com la nostra és un aspecte delicat i com ho tindrem en compte. Crec que també puc respondre-ho. Actualment, això ja ens està passant, perquè ja hi ha molts projectes sobre la taula, se'ns acosta molt l'àmbit privat també per interès, per fer coses en comú, i nosaltres també tenim interès en obtenir resultats dintre de la dinàmica que portem aquests últims anys i, efectivament, sempre generen aquests dubtes. Tot això, de moment, ho estem articulant a través de la comissió de resultats i, de fet, una de les reflexions que hem fet és que, últimament, tots els projectes que siguin avaluats per un comitè multidisciplinar, amb l'assessoria jurídica, experts en dades, experts tecnològics, etc., i avaluar una mica l'impacte que pot tenir i la gestió i la limitació dels riscos que això comporta. I, de fet, convido tothom que tingui algun projecte d'aquestes característiques a remetre's a la comissió de resultats, qualsevol de nosaltres, perquè ho tractem en aquest àmbit, de manera que estiguem tranquils i fem les coses sempre bé. Que ja hi ha una sistemàtica d'avaluació d'aquest tipus de projectes i així ho seguirem fent. No sé si hi ha alguna cosa més. De moment al xat, aquí hi ha alguna pregunta més sobre el tema de la Wi-Fi. Josefina Rivera, sobre el tema Wi-Fi, problema que tenen els professionals si volen connectar-se a videoconferència, docència, etc. S'ha pensat d'ampliar més àrees de l'edifici? Bé, aquesta poder també en toca. Molt bé. De fet, com dèiem, la institució, més enllà dels fons de Next Generation, té clar que és una prioritat tota aquesta transformació organitzacional i digital i destinarà recursos dintre de la mesura del possible perquè tots aquests projectes siguin possibles. I una de les coses que calen, com ja hem dit, és tecnologia. I dintre de la tecnologia, doncs, la xarxa. I, efectivament, estem pensant en dedicar recursos ja aquest any per acabar de completar aquestes mancances que puguem tenir per poder desplegar aquesta manera de fer nova en quant a processos, a relacionar-nos, etc. Per tant, sí, estem pensant explícitament i amb accions molt concretes ja a tirar endavant aquest any. I encara hi ha més preguntes. Doctor Rafa Marcos i Montse Puigdemont diu que podem comptar amb el registre poblacional del càncer per aportar projectes amb possible impacte en assistència, gestió i recerca, sens dubte. Jo crec que aquest és molt procedent, no? O sigui, el registre, com a persones que ens ajuden precisament a obtenir resultats, doncs el que volem és això, no? Prendre decisions en l'àmbit assistencial, gestionar d'una manera basada en els resultats, etc. Per tant, és molt procedent, esperem moltes aportacions des d'aquest àmbit, com no pot ser d'una altra manera. Hi ha altres. S'ha animat la cosa, La Débora Moreno. Sí, parla sobre les plataformes digitals, l'assignatura dels pacients de la llei de RGPD, cobreix el tractament, etc. De fet, el tema de l'assignatura, els pacients i les plataformes digitals també és un altre tema que estem abordant. Hi ha algunes reticències encara dintre del propi sector i del propi TIC Salut sobre aquest tipus de sistemàtiques, però les estem abordant per trobar solucions que ens permetin, doncs això, una relació amb els pacients més digital, però que també ens obri portes en el moment d'aquest tipus al moment que hi ha el moment de l'assignatura, també a convidar els pacients a alimentar, diguéssim, projectes de recerca que ens permetin obtenir resultats, etc. També ho estem abordant. Real World Data, sí. De fet, algú ho fa explícit, el Rafa Marcos. Bé, veig que això és fantàstic, perquè la gent no només està alineada, sinó que hi ha com una comunió i una ebullició d'idees constant. Per tant, jo espero que tinguem molt èxit i que entre tots ho puguem construir. Segur. Ara mateix, més o menys les preguntes van sobre els mateixos temes. No sé si voleu afegir alguna cosa. Si no, com vulgueu. Com vulgueu. Bé, doncs, quedeu-vos amb la història que és un tema important per a la institució, que probablement aquí definirem els propers 10 anys de la manera de treballar, potser menys de 10 anys, perquè ara tot va molt més ràpid, però que és un canvi amb el que
es compta amb tots vosaltres, tota la implicació del comitè de direcció i la seva directora general al front i que el Consell d'Administració estarà darrere pel que faci falta. I com ara es diu, es posarà tot allò que es consideri que faci falta perquè això pugui tirar endavant. Moltes gràcies per la vostra participació i fins molt aviat. Gràcies. Bona tarda.